Reposteria, pastes o gominoles, que semblen de veritat, però no ho són. Estan fetes amb aquesta pasta modelable japonesa que imita a la perfecció diferents productes alimentaris o decoratius. La distribueixen a tot Espanya i ara també a França des d'aquest establiment barceloní. Fa 3 anys l'Helena i la Mònica van apostar pel negoci i amb l'ajuda de Barcelona Activa van tirar-lo endavant. Al principio, claro, no teníamos ninguna, o sea, garantía ninguna que esto iba a funcionar. Probamos, vimos un interés espectacular. La passió pel fet a mà també s'exemplifica en aquest taller de costura del Raval, obert des del passat mes de setembre. Un espai de coworking on tothom qui ho vulgui pot aprendre a cosir a màquina i crear les seves pròpies peces, com és el cas d'aquests nens que estan de vacances a Barcelona. Pensava que seria avorrit, però al final és probablement una de les millors coses que he fet mai. It's a hobby to me. Sabes cuando vienes, pero no cuando te vas, ¿no? Es un sitio en el que te encuentras a gusto, vienes a hacer tus manualidades o costura o serigrafía, lo que sea, y bueno, es útil, es súper útil estos sitios. El pla de negocis i el financer el van fer amb l'assessorament de Barcelona Activa. Hay muchísimas cosas que se te escapan y ellos te ponen los pies en la tierra y te dicen, vale, sí, la idea está bien, pero tienes que tener todo esto. Vale, ahí empiezas con algo ya más real, más factible. Les últimes tendències en el do-it-yourself i les manualitats es concentraran aquest cap de setmana al Handmade Festival Barcelona, on mostraran el seu producte 130 expositors d'un sector que cada cop té més adeptes.